Hola a tothom, anem a veure com podem actualitzar el nostre perfil de l'aula virtual del CFA Montserrat Roig. Si no l'hem actualitzat encara, aquesta part aquí dreta tindrem alguna cosa així com les nostres inicials, d'acord? Per tant, jo em dic Jordi Zabal, per tant aquí surt JI. Despleguem aquí i ens anem a l'opció perfil. Aquí hi ha el perfil i diu editar el perfil. Triem aquesta opció i podem fer alguns canvis. Què es demana que personalitzem? Bé, que posem una breu descripció nostra perquè els companys de l'aula i de classe puguen saber alguna coseta de nosaltres i després que posem una imatge de perfil. D'acord? Per posar una imatge de perfil doncs l'haurem buscat prèviament. D'acord? Pensem que les nostres imatges de perfils, en aquest cas, serveixen per identificar-nos. Per tant, es demana que la imatge de perfil sigui una imatge tipus qualsevol document d'identitat. D'acord? No cal que sigui exactament així, però bàsicament que se'ns vegi la cara i se'ns reconeixi. Perquè aquí la idea és que sapiguem qui són i després ens coneguem. Per tant, intentem evitar imatges de perfil de cos sencer, que no se'ns veurà perquè és una rodoneta molt petita, o de paisatges, o aquells peus a la platja que ens agrada tant posar, etc. Anem a buscar. Vaig aquí a aquesta opció que és Afegeix, i em diu Tria un fitxer. Hem d'estar a l'opció Penja un fitxer. És un fitxer que tinguem nosaltres a l'ordinador. Per tant, anem a buscar-lo. A veure, jo tenia alguna imatge a l'escriptori. Aquí hi ha logos i imatges. A veure si trobo una foto de perfil. A veure. Si les teniu així amb aquesta opció, que no es veu quina és, sempre podeu triar l'opció iconos grandes i així us sortirà les vostres fotos, per exemple. Podeu reconèixer el perfil més fàcilment. D'acord? Doncs ja està. Triem aquesta foto i penja aquest fitxer. Ja se'ns ha penjat. Fem actualitzar perfil. I ara mateix al nostre perfil ja surt una foto nostra que ens identifica i a més podem veure la petita descripció que hem posat aquí. Professor de secundària, professor de tecnologia, etc. D'acord? Doncs ja ho tenim.